Doncs comencem i ho fem avui parlant d'uns dels temes que des de la perspectiva escolar més interessa a les famílies, i és el tema del bullying. A més, és una paraula ara ja bastant coneguda, però una paraula que fa uns anys pràcticament no existia, no la dèiem, i semblava que coses que passaven a l'escola entre els nens eren coses més que normals. Avui, per parlar d'aquest tema, d'aquest important tema, hem convidat el senyor Joan Martínez. Ell és delegat per Catalunya de l'Associació Espanyola per a la Prevenció de l'Assetjament Escolar. Senyor Martínez, benvingut. Gràcies. La sensació que jo tinc és aquesta, no? És a dir, escolta, a les escoles abans els nens també es barallaven, també es deien coses, també passaven coses, i ara sembla que això se li ha donat una importància per sobre del que passava uns anys enrere. És així? És que han augmentat els casos de violència, d'agressivitat a les escoles, o és igual i ara se li ha posat una etiqueta? Bueno, abans de res, gràcies per convidar-me, per estar aquí, per poder tenir l'oportunitat d'expressar el que moltes famílies en principi no saben com tractar-ho, on dirigir-se i realment on buscar informació. Aleshores, en base a la pregunta que em fas, sempre hi ha hagut violència a les escoles, hi ha hagut violència dintre l'entorn familiar, dintre de l'entorn laboral. Sí que és cert que estadísticament s'ha disparat la xifra envers a la violència dintre de les aules, s'ha disparat. Això no vol dir que no existís anys enrere, sí que existia, sempre ha existit. El que passa és que la nostra societat està evolucionant i evolucionarà cap a la tolerància, cap a la benentesa, cap a una millora a nivell social de, diguéssim, comunicació i entendiment amb el veí, no? Amb el pròxim. Per tant, abans sí que existia, també hi havia determinats professors que pegaven i era una cosa normal, doncs aleshores el bullying sempre ha existit a les aules, s'exercia un ús de poder entre iguals, el que passa és que no estava tipificat com avui dia està tipificat, no? El que passa és que eren idees preconcebudes que, per exemple, això els hi farà més forts, són coses entre nens, ha passat sempre, vull dir, ells s'espavilen. Realment, vol dir que el control ara és diferent, no? El control ara és més exhaustiu, més profund, i a més, una situació que abans podia ser a favor de l'educació, que és a dir, doncs, que dos nens es barallin, no passa res, els enfortiran, ara s'ha d'evitar. Ara, de totes, és un tema que s'ha d'evitar. És això, eh? És aquest canvi de mentalitat, de filosofia? Sí, crec que a més, és una millora a nivell social, és una millora perquè estem donant eines a nivell social, a nivell d'integració, a nivell de convivència. El que els nens, no ens hem d'oblidar que els nens que tenim a les nostres escoles, a les nostres aules, des de primària fins a secundària, és la nostra societat del futur. Per tant, estem educant a petites persones que, si nosaltres els eduquem en un entorn de violència, generaran violència. El que passa que potser, Joan, et diré, senyor Martínez, Joan, t'utejo, potser ens hem passat de frenada. Potser ara qualsevol cosa que passa en una escola o al carrer, no? Ja l'estem etiquetant com a bullying, com que un nen està pressionant amb un altre. Bueno, a veure, hem de dir, des de l'Associació Espanyola per la Prevenció de l'Assetjament Escolar, el nostre cavall de batalla, i ho dic molt clar, és el centre educatiu. Per què? Perquè nosaltres li diem la llei del silenci, és a dir, jo et convido, Joan Carles, a que facis un sondeig i vagis a les escoles que tinguis més a prop i comentis a veure quants casos en els darrers dos anys, quants casos de bullying han detectat i com els han tractat. És a dir, no hi ha un protocol, no hi ha una informació, no hi ha, diguéssim, una gestió sobre el tema de l'assetjament escolar. Perquè en quin moment li hem de dir a una situació d'aquestes característiques bullying? Vale. És a dir, perquè un nen que li diu a un altre, ets un tonto, això no és bullying, o sí, no ho sé, quina és la frontera entre el que és i el que no és aquest assetjament escolar que parlaves? Mira, jo, quan em pregunten on està la línia, jo sempre responc, crec que de la forma més coherent. En el moment que la broma afecta a nivell emocional a la persona que la rep, és a dir, no, diríem, quan el nen, correcte, quan la víctima, la que rep aquella broma, li comença a preocupar, no riu, i a més això li comporta un problema, allò es pot qualificar i es pot etiquetar com a bullying. Això vol dir, jo que et digui tonto una vegada, no passa res. Dos vegades, tres vegades, sis mesos, un any. Però quan això estem parlant de que a vegades, simplement la paraula,
la, diguéssim, la inferioritat que suposa dir-li a una persona que ets d'un coeficient per sota del teu. Uh-huh. Allò repercuteix emocionalment amb la persona. Aleshores, potser per nosaltres no és important, però per la víctima li pot causar una sèrie de problemes i de, psicològicament pot tenir unes seqüeles que inclús 20 anys després pot aflorir i pot sortir pot afectar amb diferents manera, patologies. Escolta, hi ha un tema que suposo que tots els pares que ens estan veient és un dels que preocupen més, i especialment amb jovent, i és de quina manera tot això que estem parlant de l'assetjament escolar, del bullying, té a veure amb les noves tecnologies. És a dir, de quina manera el mòbil, que els nostres joves estan enganxats, les tablets, ordinadors i tal, de quina manera això ho teniu regulat o ho teniu estudiat? Com afecta això? Bueno, s'hauria de diferenciar dos tipus d'assetjament, o dintre de l'àmbit educatiu hi haurien dos tipus d'assetjament, no? O tres tipus, permetem que sigui tres àrees, diguéssim, l'agressió física, sí, l'agressió psicològica, i després estaria el ciberbullying, uh-huh, que seria l'agressió o l'hostigament o l'exclusió social a través de les xarxes socials. O sigui, no? Ja té un nom i tot, eh? Sí, sí, el ciberbullying. De fet, tenim un expert que amb la matèria, Nacho Orenes, que és el nostre expert en ciberbullying, i clar, el que passa és que allò corre com la pólvora, és a dir, un cas de bullying en el qual és una agressió física ho pots tractar, tens identificat ràpidament a la víctima i a l'agressor. El ciberbullying no, el ciberbullying s'exerceix de forma anònima, uh-huh, i a més en xarxes socials, és a dir, que no ho veuen els que estan presents, sinó que això es divulga ràpidament. Facebook, Twitter, Informer, etc, whatsapps, que això tu pots formular un bulo, una falsa imatge d'aquella persona, i allò porta un camí, porta una empenta que... No saps mai on pot acabar, on no? Acaba. Escolta, em comentaves abans de començar l'entrevista, mm-hmm, algunes de dels programes, de les coses que feu a les escoles, i quines coses de futur voleu fer, no? Explica'ns una mica, doncs això, des de l'Associació Espanyola de Prevenció de l'Assetjament Escolar, quin és el vostre objectiu i quines són una mica els vostres trets diferencials i què feu in situ a les escoles per intentar aturar, controlar aquest tema. Vale. Mira, Associació Espanyola per la Prevenció de l'Assetjament Escolar, AEPAE, uh-huh, vale? Familiarment li del diem, qual tu AEPAE ets el representant, oh, aquí a Catalunya. Sí, jo sóc el delegat a la zona de Catalunya, sí, i porto la delegació, que bueno, n'hi ha tres persones més, tres integrants de l'equip, que seria l'Anna, que Anna Rodríguez, que és psicòloga, i el Diego Fernández, que és una persona que treballa a l'expressió corporal. Uh-huh. Bueno, des d'AEPAE, des de l'Associació Espanyola per la Prevenció, incideixo amb el nom, amb aquesta paraula, prevenció, per l'assetjament escolar. Nosaltres volem incidir sobre la prevenció, perquè una cosa és l'acció-reacció, és a dir, detectem el bullying i aleshores anem a donar una solució, vol dir, hi ha un noi que té un problema. Bueno, realment hi ha dos nois que tenen un problema, el que necessita el reconeixement social, que és el que exerceix l'assetjament, vol dir l'agressor, sí, i després la víctima, no? Aquestes dues persones es podrien tractar d'una, bueno, amb professionals. Però sí que és cert que si treballem sobre el grup, incidim sobre el grup, això es pot preveure, uh-huh, és a dir, podem prevenir que l'assetjament reduir la xifra, vale? O realment ojalà algun dia la puguem erradicar. Aleshores, perdona, tallo un momentet, sí, Joan, ara seguirem amb això, que és un tema interessant, perquè ens està entrant una trucada. Recordeu vosaltres que us he dit a tots que teníem el nostre productor, el Marc Riera, el teníem al Mobile, al congrés que s'està celebrant a Barcelona, que avui comença, i ara el tenim per trucada de telèfon, aviam si podem parlar amb ell. Marc, em sents? Hola, què tal? Hola, Marc, crec que estàs al Mobile World Congress, és veritat això que m'han dit? Exactament, estic aquí recollint una mica d'informació per la secció de xarxes i perquè els nostres espectadors doncs, puguin descobrir les últimes novetats tecnològiques. Molt bé, escolta, no sé, fes-me una petita ressenya de com està l'ambient, de si veus molta gent. Aquest primer dia suposo que és un dia de moltes emocions. O sigui, pensa que Barcelona està absolutament full. Totes les fires, tant Plaça d'Espanya com la part de l'Hospitalet, com la part del centre, absolutament tot està ocupat per les grans marques com Samsung, Windows, Apple, etc. I totes, mm-hmm, doncs, estan promocionant els nous productes que d'aquí poc sabrem doncs, què és el que ens espera, no? De fet,
Digues, digues, digues. No, no, que és curiós perquè a mi justament el mòbil se m'ha trencat, se m'ha trencat abans d'ahir, i estic tocant des d'una cabina. És a dir, estic en el Mobile World Congress tocant des d'una cabina de telèfon. Bueno, ja que estàs aquí, aprofita i compra't un mòbil, escolta, no? O no es pot comprar aquí? No sé si es pot comprar, però bueno, ja fareu una ullada a veure si trobem alguna cosa. Molt bé. Escolta, avui a l'encapçalament del programa dèiem que 1.700 expositors, 75.000 persones, realment és tan grossa la bèstia com la pinten? Sí, totalment. O sigui, les acabo de comptar i sí, són exactament 75.000 persones. Sí, molt sí. Bé. De fet, tu no en tenies previst anar-hi, deuen ser 75.000 una, no? Exacte, sí, sí. Però el que passa és que compta les persones que tenen mòbil. Ah, només les que tenen mòbil. En el meu cas, clar, no acaba de comptar, que compta com a mig. Molt bé, molt bé. Doncs escolta, encantat que hagis trucat per dir-nos una miqueta quin era l'ambient que es copsava en aquest mòbil. Demà t'espero aquí, perquè sí que un dia te'l donem de festa, però més no, eh? Per tant, demà ens ho explicaràs tots. Demà estaré per aquí, ja us posaré el dia. Molt bé, una abraçada, passa-t'ho bé, que vagi bé. Igualment, adéu. Disculpa, Joan, perquè és que era una trucada, avui que és un dia que ja saps que... Bé, parlàvem de tecnologia, sí, no?, sí, entre sí, els nostres joves, i avui és el gran dia de la tecnologia, a més correcte, a més a Barcelona, no?, que ho tenim aquí. Em deies algunes de les coses que feu vosaltres el que és la... in situ, no?, allò sí, a peu de carrer, o sí, a peu d'escola, vamos. Sí, el que seria, diguem-ne, la lluita proactiva. Sí. És a dir, perquè està bé fer coses o dir com erradicar-ho, però realment hem de lluitar des de l'acció. Sí, sí. AEPAE és una associació no governamental, sense ànim de lucre. Aleshores, nosaltres intentem, doncs, a mesura del possible, fer xerrades de conscienciació, d'apropament del problema, per educadors, per... qualsevol persona que estigui en relació amb l'infant. Això vol dir des del senyor de l'autobús, des de la persona del menjador, educadors, monitors d'esbarjo, d'esplai, etc, etc. Aleshores, la forma de prevenir-ho, sobretot, és identificar-ho. Per erradicar un problema has de saber identificar-ho i que existeix. A EPAE ara mateix estem presentant un projecte, precisament aquí a Terrassa, per erradicar la violència a les aules. Nosaltres, el nostre projecte, el nostre ideari, el nostre projecte d'associació té un eslògan, un lema, que és generant confiança, i crec que és per aquí per on hem d'anar. És a dir, AEPAE el que ha de fer és fomentar eines, tant a nivell emocional, psicològiques, físiques, etc, etc, per donar-li eines tant a la gent, diguéssim, a la gent que envolta aquests infants. Els agents socials, bàsicament, no? Correcte. Mestres, tot el llistat que has dit. I a les persones que podrien estar implicades dintre de l'assetjament, que són tres figures, bàsicament, a l'assetjador, l'agressor, la víctima, i després està l'observador. Sí. Que si nosaltres fem que el grup identifiqui el problema i, a més, el denunciï, sigui a l'àmbit familiar, al professor, als companys, etc, etc, podem també erradicar el problema. A mi m'interessa, amb aquesta figura de l'observador, el professor, el mestre. Sí. Què pot fer un mestre, un observador, que en un institut, bàsicament, amb unes edats ja difícils, sí, es troba amb aquest problema a l'aula? És complicat, això, perquè moltes vegades un professor deu dir, escolta, no em toca a mi, ells dirien, no, no, fer de policia o no, jo vinc aquí a educar i ensenyar continguts. Els mestres deuen tenir una papereta important, amb tot això. Pensa que, clar, quan estem parlant de canviar una situació, no precisament el que no volem enfocar-ho és a professors d'escola o de primària o secundària, sí, Charles Bronson. És a dir, nosaltres no volem aquesta figura. El que volem és començar a treballar des de la infància, des d'abans, precisament per quan arribem allà, que sigui el grup el que ja tingui una convivència ja creada anys enrere, des de la prevenció. La feina del professor? Difícil. Tampoc és la seva feina. El professor o les persones que treballen en el centre educatiu han d'estar per altres... Però vosaltres també els assessoreu, eh? Sí. Vosaltres també feu feina d'assessorament. Fem classes de formació, classes de, diguéssim, de prevenció, xarxes, en les que dotem d'eines i dotem
bueno, una sèrie d'inputs que ens fa detectar l'assetjament escolar. Vale. No vull acabar aquesta entrevista amb aquesta sensació de que tenim un gran problema a les escoles, no? És veritat que existeix el tema del bullying, però cal dir que no és una norma entre tots els alumnes, al contrari, vull dir, la situació és normalitzada i de tant en tant pot aparèixer aquesta situació. Deia, no vull acabar amb nota negativa, diguem-hi als pares, als espectadors que ens estan escoltant i als joves, doncs alguna cosa positiva, és a dir, acabem amb una nota positiva parlant d'això de l'assetjament escolar. Jo crec que sempre hem d'acabar amb... O sigui, tot en la vida es basa en coses positives i coses negatives, no? Crec que la part positiva és que això ens farà... si volem tractar la prevenció realment des de l'àmbit familiar, el que ens farà és estar més a prop amb els nostres fills, parlar més, intentar detectar casos que a vegades són indetectables. Per què? Per manca de temps, per manca de... Bueno, anem amb les presses, anem amb l'estrès. Pel ritme social que es porta correcte, avui dia, aleshores, no? Crec que pot ser una bona eina o una bona oportunitat per veure realment què està succeint, parlar amb el nostre fill o la filla, realment intentar detectar casos com aquests, que pot ser el bullying o poden ser moltes altres coses, però crec que des d'un bon treball a nivell familiar o a nivell educatiu i amb uns bons professionals al darrere, crec que el bullying té els dies comptats. Molt bé, doncs amb aquesta frase, Joan, si et sembla, el bullying, si ho fem bé, el bullying té els dies comptats, és una bona manera d'acabar aquesta entrevista que hem fet avui. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies per la feina que esteu fent a les escoles. Val? I bé, en un altre moment ens veurem i seguirem parlant d'aquesta qüestió. I tant. Val? Gràcies. Doncs comencem programa i ho fem amb una secció que la tenim ja com molt consolidada i ens la porta, com sempre, la Marisol de la Orden. Benvinguda, Marisol. Hola, Joan Carles. Avui ens portes el Jordi Nonell, no? Sí. Digues. Doncs, noi, el Jordi Nonell és el responsable de Global Consent Hair. Correcte. I ens arriba de Benasque, o sigui, que el Jordi que ens ho expliqui. Bueno. Benvingut. Hola. Benvingut, Jordi. Bon dia, moltes gràcies. Bueno, bàsicament, concretament aquest cap de setmana hem fet una activitat a la muntanya. A vegades intentem el que són els directors de negoci, treure'ls del seu entorn habitual en el qual es belluguen, i els plantegem una sèrie de reptes, no vinculats només al món del negoci, però a nosaltres ens ajuda molt per veure les qualitats de cada un d'ells, per veure la seva capacitat de sacrifici. A part de fer un anàlisi pur i durament del negoci, fem activitats fora, aquest cap de setmana concretament a Benasque, a la neu, a una zona preciosa que hi ha, que li diuen els Llanos de l'Hospital. I ja veig que trieu llocs que no són agradables a la vista. No, eh? No. I concretament ha sigut fantàstic perquè, bueno, han hagut de construir un iglú, que al final la línia bàsica del ser humà és cobrir les seves necessitats. Exacte. I una d'elles és la vivenda, no? Sí, sí, sí. I es van construir un iglú, els volíem plantejar 5 o 6 dies de convivència dintre de l'iglú, però no va ser possible perquè van començar a agafar fred al cap d'unes quantes hores. Molt bé. Escolta, Jordi, una pregunta que vull fer ja d'entrada. Això de Global Consent Hair, què és exactament? Bueno, a què es dedica exactament aquest? Sí, mira, això és un projecte empresarial que vam desenvolupar bàsicament a l'entrada d'aquesta situació tan adversa econòmica que hi havia, i existeix un model semblant no en el sector de la perruqueria i la bellesa, sinó en molts altres sectors, que és l'agrupació d'un conjunt d'empresaris que realment pensen que junts poden aconseguir més força, poden aconseguir un aprenentatge entre ells i poden aconseguir unes millors condicions de compra. Va néixer concretament per la situació adversa, perquè és quan la gent normalment es tendeix a mobilitzar, a agrupar-se, a unir-se entre ells. Clar, per buscar ajudes i per buscar maneres. Correcte. Va ser el 2007. El 2007 és quan vam començar el projecte, ho van començar un grup de 26 perruquers. Per tant, el negoci en si, estem parlant d'un negoci de perruqueria, Sí. Fan no, una mica... Jo, la veritat estètica. És que el Jordi l'he conegut a través de la Maria José, que té una perruqueria a Terrassa, que es diu Marla, que avui m'han pentinat. Molt bé, estàs fantàstica, I, gràcies. Sempre estàs fantàstica. Gràcies. Avui especialment. Però avui havia de ser diferent. I ella ha sigut una de les participants en aquesta activitat. Exacte, i la Maria José, just l'he vist i em diu, és que acaba de venir d'esta formació i d'alguna manera
Ella diu, explica, fa 6 anys que té el seu negoci, sí, i per tant tu estàs recolzant i assessorant, sí, aquests emprenedors, aquestes persones que obren el seu negoci en temps difícils. Correcte. A més, emprenedors, és el que anava a dir ara, clar, vull dir, Marisol, perquè emprenedors en el món de la perruqueria, que ara per qualsevol mitjà de comunicació estàs veient que moltes perruqueries justament es veuen obligades a tancar. Correcte. El tema de l'IVA, del 21%, de tot això, no? Correcte. Vull dir que deu ser un moment una mica de moviment i de batibull, no? Nosaltres hem intentat crear un microclima dintre del que és el nostre entorn, veure quin era el moviment social, intentar adaptar-nos a el que és el nou medi, i suposo que aquesta ha sigut la nostra fortalesa, no? Els equips estan molt entrenats contínuament i amb moltes ganes de fer coses, no tant pensant en la rentabilitat pur i durament del negoci, sí, sinó en aportar una miqueta de felicitat a la gent de l'entorn, que sobretot són els nostres clients. Ara no? Convé, no? Sí. A més a més, veig que teniu dos línies de negocis, o dos, sí, models de negocis. Correcte. Un que seria més propi, sí, i un altre que seria més de centre associat. Explica'ns una miqueta això. Sí, mira, tot això va començar, aquest moviment, pensant en el perruquer pur i durament, no? Quan va haver-hi la pujada de l'IVA, el 21, nosaltres érem una empresa que ens dedicàvem a l'assessorament, a la gestió, al desenvolupament, les opcions de màrqueting, i vam pensar que la nostra gent, doncs, en un moment donat, podien desmotivar-se, desil·lusionar-se, i que podíem inclús perdre alguna cosa de credibilitat. I vam optar per agafar i posar-nos amb molta força i molta energia en el món de la perruqueria per donar alè i ànima a la gent del nostre equip. I vam, podríem dir que crec que el primer negoci el vam agafar, la primera perruqueria la vam agafar l'any 2012, al novembre, i actualment doncs, tenim 10 perruqueries. Aquestes són pròpies, amb la marca vostra. La marca GCH, però són pròpies, una miqueta per demostrar que inclús en un moment de dificultat era possible obrir negoci i realment tenir èxit, i que les accions que els estaven plantejant, doncs, que podien donar un bon resultat. Accions que plantegeu, que algunes són, sí, força interessants. Per exemple, aquí veig campanyes solidàries, bonus solidaris, la targeta client preferent. Correcte. Aquesta potser més coneguda, però això de les campanyes solidàries, sí, i els bonus solidaris, explica'ns-ho també, que això sembla molt interessant d'entrada ara. Sí, bueno, en una primera etapa, el que us he comentat, la trajectòria és intentar readaptar-nos a l'entorn i cobrir les necessitats reals, socials, que existeixen, no? Clar. Llavors, cada vegada més intentem fer accions dirigides als que tenen més dificultats en aquests moments. En el seu moment vam fer una acció concretament amb el rebost solidari, i vam fer una jornada de treball que va ser, si no recordo malament, en diumenge, on va haver-hi un grup de 26 perruquers treballant de forma gratuïta per tota la gent que volgués venir a pentinar-se o a tallar-se el cabell a canvi d'un quilo de menjar, que el vam donar al rebost solidari. Hem fet aquesta mateixa acció, l'hem fet amb altres perruqueries, doncs, a Granada, ho hem fet a Saragossa, ho hem fet a Bilbao, ho hem fet a Vigo. És intentar mostrar que probablement, si en comptes de pensar únic i exclusivament en la nostra rentabilitat, en la nostra necessitat econòmica, penséssim una miqueta més amb els demés i tots ho féssim igual, possiblement demà jo com a perruquer podria pentinar i tallar, un altre com a sabater doncs, em podria arreglar les sabates, un altre doncs, no, com clar, a botiguer. És tot global, no? Sí, la sensació. Sí, sí, sí. De fet, una mica el nom ja ho diu, Global Concept. Eh? I una mica en aquesta línia. I intentem fer la nostra aportació una miqueta a lo que és l'entorn social. El que són els bonus solidaris, sí, doncs, va ser una acció que vam treure al desembre de l'any 2012, pensant que probablement encara viuríem situacions adverses i dificultat, i quan el preu d'una coloració o d'un tall era un preu bastant elevat, vam pensar que podíem crear o premiar els nostres clients per la fidelitat. I per cada 3 serveis doncs, tenir un de gratuït? No, alguna cosa molt més contundent. Sí. Aplicar el cost del que seria una coloració a casa seva. Sí. Però si un color a casa seva doncs, els pot costar 5, 6, 7 euros, doncs, aplicar-los el cost del que seria una coloració a casa seva, perquè realment veiessin que nosaltres no només ens movia el tema econòmic, sinó que realment volíem que es veiessin bé, que es veiessin guapes, que es veiessin guapos, i que independentment de si hi havia una situació econòmica adversa, que ells es poguessin veure bé. Crec que no hi ha res més trist
que trobar-te en una situació adversa, en una situació de dificultat econòmica a casa i que a sobre et vegis pues, això, poc guapo, poc arreglat, poc polit. Pel que dius, i escoltant-te, escoltant-te parlar, em dona com la sensació, no sé si és ferma o no, ara m'ho diràs tu, de que aquesta petita perruqueria de barri que queda, que queda amb un raconet i tal, és la que segurament està patint i que potser haurà d'entrar més en una visió més global, no? Més de negoci compartit, no? D'ajudar-se entre elles. És una mica l'objectiu vostre, no? Sí, de fet nosaltres, nosaltres pràcticament podríem dir que el 80% de la gent d'aquesta segona via de negoci són projectes empresarials petitonets, on realment els és molt difícil la lluita, perquè realment a nivell individual el seu volum de compres de producte no és molt elevada. Llavors el que hem intentat, en aquests moments som 296 perruqueries, i clar, imagineu-vos, demà una perruqueria que només té la capacitat de compra per posar una xifra de 1.000 euros, es converteixen en 296.000 euros de compra. I 296.000 euros de compra és un volum molt més elevat que potser el que pot aconseguir una gran cadena de perruqueries. De sol. A més, Marisol, són molt actius a Facebook. Som molt actius a Facebook. Bueno, us he estat seguint, Sí. Això és culpa del nostre fill, no? Que al final les noves generacions són els que realment estan vinculats i donen molta força. Posen, no? Són ells els que realment... Clar, el que passa, jo parlant amb diferents persones que us coneixen i això, deien, ostres, gairebé totes les accions que han fet funcionen. I cosetes així que podrà semblar una mica lúdic, però des de fer parties a les perruqueries, convidar una copa de cava, a qualsevol edat els encanta a les senyores. Jo n'hem d'investigar amb vàries, un dia és el dia que els hi fan un tas de xocolata. O sigui, cosetes així diferents. Sí, diferents i que tampoc costa tant. Des del punt de vista de costos, no? De negoci, dius, és un petit detall que el client agraeix i que t'estàs assegurant que aquell client quedi satisfet, llavors li hauràs de tallar bé el cabell, per descomptat. Per nosaltres, per tota la gent de Global Concept, tenim molt clar que el nostre bé més preciat és el client. El tracte amb el client, no? Sí, però inclús el tracte és la nostra forma de mostrar-li realment la satisfacció que sentim el fet de que vinguin a casa nostra. Nosaltres som qui som gràcies als nostres clients. Nosaltres vivim com vivim gràcies als nostres clients i crec que ells s'ho mereixen tot i nosaltres amb moltíssima il·lusió cada matí quan ens aixequem doncs pensem en mil cares, no?, que podrien inclús parar a altres llocs o podrien deixar de venir a casa nostra i en canvi segueixen venint. Amb la qual cosa per nosaltres és fantàstic i donem les gràcies. Jo volia fer l'apunt del Jordi i del seu concepte, que com que és molt marketinià, ha fet arribar aquests petits negocis, el fet aquest. Llavors imagina't que jo em vaig a pentinar i a mi em obsequien en maquillar-me. Clar, això és un detallazo. Bueno, nosaltres més que un obsequi, en els nostres centres pensem que el concepte de bellesa és un concepte global. Estem ens agradi o no, amb la situació econòmica, encara que sigui de dificultat, entrem en l'era de la bellesa, no? Vam viure la revolució, la revolució doncs, amb el tema del vehicle, hem viscut ara la revolució amb el tema de la internet i entrem en l'era de la bellesa. La gent donarà molt valor i pagarà fortuna per veure's 10 anys més jove, no? Sí. I aquesta és la... No, és el culte al cos, no? Correcte. Perquè fins i tot, no sé, les entitats esportives, equipaments, també estan plens, no? Gimnasos, la gent corrents pel carrer... És a dir, que el cos és cert que amb els últims, què? 10, 12, 15, 20 anys, doncs... El que viurem. Una mica anava aquí ara, Quina seria la vostra expectativa de futur, no? Sí, jo el que us volia comentar, doncs, el tema del retoc per nosaltres de maquillatge o un esmaltat d'ungles, per nosaltres no és un detall, per nosaltres el nostre concepte de la bellesa és un concepte global. Nosaltres volem evitar que la nostra clienta arribi a casa o el nostre client arribi a casa i s'hagi de maquillar. Inclús que no se'n doni compte ni el seu home que ha anat a la perruqueria, no? Llavors entenem que la bellesa és un concepte global. Avui la Marisol això no li passarà. Avui no em passarà. Avui vas maquillada i amb un pentinat extraordinari. Has vist? Gràcies. Necessitem això, que el concepte de la bellesa es vegi des del cabell, des de realçant les nostres afeccions, les nostres parts més maques i inclús també en les mans és algo que és molt important perquè és un detector de l'edat, no? Ara vaig a fer una mica de trampa, Jordi? Vaig a fer una mica de trampa perquè, clar, els que ens estan escoltant, les que ens estan escoltant, deuen pensar, sí, però tot això del global i tot això està molt bé, però i el preu? Sí. Parla'm una mica del cost, del preu. Nosaltres, dintre del que és el preu, crec que és amb el que realment...
crec, que és on realment li hem donat més importància, no? Perquè al final no volíem que el preu fos un limitador de posar-se guapa i de venir en el centre, no? I per això es van crear aquesta targa, ja no client preferent, es diu Club Diamond, i el que oferim és una tarificació de preus especials pel client que realment li dona valor a la bellesa. I intentem que hi hagi un concepte molt fluid de serveis i plantegem doncs, una tarifa, podríem dir, molt igualada amb el que són els serveis bàsics. No? Per mi un servei bàsic seria un pentinat, per mi un servei bàsic seria doncs, un tall de cabell, per mi un servei bàsic seria un color, per mi un servei bàsic seria doncs, una manicura. Aquests serveis que és el que fan que una persona es vegi fantàstica o no. Llavors podem rissar el risc i ens podem trobar amb metges, amb extensions, amb reflexes, amb moltíssimes coses. Però el que és el bàsic és on realment hem intentat que no sigui un problema pel client i intentem o plantegem un preu per cada un dels serveis de 10 euros cada un dels serveis. Està molt bé, és fantàstic, Està perfecte, a tothom, perquè tant gent jove... A tothom fet gratis, avui m'has dit. Avui sí. Avui sí, perquè veníem a la tele. Ara, però 10 euros, no? 10 euros està molt bé. Una persona que ve a pentinar-se, doncs, intentem donar doncs, aquest retoc de maquillatge, l'esmaltat d'ungles, però voldria que quedés clar, perquè això en un moment donat pot fer mal al col·lectiu és la pretensió. No. La pretensió és animar el col·lectiu de que fins ara hem tingut molta por, ens ha acoquinat, però hem sigut una miqueta egocèntrics, hem pensat que el nostre treball no el podíem desmereixer i que realment si un tall, perquè jo m'havia format a Anglaterra, nosaltres ens hem format igual que els altres i entenem que per sobre del que realment nosaltres hem viscut està la nostra clientela. Ja no és pensant en el que és el que ha de pagar el nostre client pel nostre servei, el que val realment, sinó el que estem disposats a donar. No? I en aquests moments creiem que si ens ajustem una miqueta tots és preferible repercutir la nostra professionalitat en els clients que no pas tenir hores mortes dintre de les perruqueries, molts professionals que opten, que ho respecto, que opten... Sí, per mantenir un preu molt alt. Correcte. Nosaltres no som una perruqueria low cost, una perruqueria que perseguim rebentar preus, ni molt menys, sinó intentem, de fet, aquests preus els ubiquem en els clients fidels, no? Els que realment diuen aquest és el nostre centre i hi hagi una aposta mútua. Diríem que esteu a prou de mercat. Sí, correcte. Diríem que esteu a prou de mercat. Correcte. Escolta, abans d'acomiadar-te, tu també, Marisol, a mi hi ha gent que em diu que les canes em queden bé i d'altra que em diuen que m'haig de tenyir. Sí. Avui aprofito que tinc aquí un estilista com tu perquè em diguis què faig, com ho veus. Em tenyeixo les canes o no me les tenyeixo? Bueno, jo, si m'agraden, Si la pregunta és directa cap a mi... Sí, sí, sempre, directíssima cap a tu. Sempre et trobaràs amb persones que et valorin amb les teves canes, sobretot les persones que saben envellir en dignitat, doncs ho valoraran... Aquest és el meu cas. Ho valoraran de forma fantàstica i les persones que en un moment donat anhelen aquella joventut i impactar o impressionar els altres, doncs et diran que possiblement... T'estàs escapant de la resposta, eh? Sí. Canes sí o canes no? Pues jo et vull dir que com que el concepte de la bellesa és global, jo personalment no faria ni sí ni no. Hi ha un model que és un estil de bany de color, que el que fas és emborratxar-les una miqueta i realment et veuries molt més juvenil, molt més jove, i no es veuria aquell cabell tenyit. Aquell cabell tenyit, enfosquit... Tenint en compte, això, Que se't vegi natural, però retocat. Natural. No, no, m'ha agradat, m'ha agradat. Escolta, porta'm... Cada setmana ja em pots portar una persona com el Jordi, Vale. Bueno, n'hi ha molt pocs, com... No, això no és veritat, això no és veritat. Doncs res, escolta, agraïu-vos els dos que estigueu aquí. Gràcies. Marisol, ens veurem molt aviat. Ens veurem aviat, sí. Val? I Jordi, que vagi molt bé. Aquesta proposta em sembla extraordinària, val? Aquesta visió que teniu de negoci global, val? I també pensant sempre, doncs, això, amb l'usuari de carrer, no? Amb aquesta limitació de preu, que no sigui justament això, no? De dir, no podem accedir a tot això. Gràcies per haver vingut, ens veurem una altra de les teves perruqueries, espero. Molt bé, serà un plaer. Que vagi bé.
per tu. Per tu. Servir-li a cap boig
per tu. Doncs avui tenim un... ens acompanya, de fet, tenim una persona que tota la gent que es dedica una mica al món del coaching, al món de filosofar de la vida també una miqueta, doncs és una persona molt reconeguda, és una persona que va, jo diria, per tot el món, fent conferències, parlant, intentant transmetre una filosofia de vida, una filosofia de pensament i de sentiment, i això, i avui el tenim aquí, i per nosaltres és un plaer, i ja el presento de seguida. Ell és el Javier Iriondo. Hola, Javier, com estàs? Muy bien, Carlos, un placer. Bueno, para presentarte tengo que coger la lista y tengo que empezar a decir que tú eres una persona, básicamente un emprendedor, un escritor, un conferenciante, un formador, y podemos seguir, ¿eh? Dime, ¿tú cómo te defines? Yo creo que va cambiando constantemente, ¿no? Y últimamente me defino como reinventor, porque... ¿Reinventor? Reinventor, ¿no? ¿Por qué? Porque estamos en un momento en el cual la vida era mucho más predecible. Uh-huh. Teníamos unos estudios y tenías una profesión que duraba toda la vida. Uh-huh. Eso es ciencia ficción, y ahora la gente va a tener, se supone que las nuevas generaciones, entre 10 y 25 empleos o actividades a lo largo de su vida. Uh-huh. Con lo cual, la capacidad de cambiar y adaptarse a ese cambio tiene que estar ahí. Hay que estar reinventándose constantemente. Lo bueno, que tenemos una capacidad mucho mayor de lo que pensamos para, uh-huh, para reinventarnos. Yo vengo del deporte profesional, uh-huh, en Estados Unidos, después en el mundo del marketing, ventas, comercial, creando empresas, he hecho un poco de todo. Y ahora en el mundo que he regresado a la formación, que hacía antes, y escribiendo e intentando aportar un valor añadido a la sociedad, intentar siendo, ser parte de la solución. De hecho, tú, bueno, ya lo has explicado, ¿eh? Has hecho un poco, sí, de todo, sí, has estado dando golpes en muchos ámbitos, ¿vale? Pero he leído de ti, y me gusta, ajá, que dices que has triunfado, pero también has fracasado muchas, uh-huh, veces, sí, ¿no? Y quizá lo que la sociedad no está preparada, y sobre todo las nuevas generaciones, uh-huh, es para afrontar esos fracasos. Yo lo digo siempre en voz alta. Yo he tenido fracasos enormes, yo creo que a lo mejor tendría que estar en el Guinness como el récord de fracasos, ¿no? Porque, pero ha ocurrido una cosa curiosa. Yo creo que, y es una frase que comento en el nuevo libro, muchas veces cuando no consigues lo que quieres, encuentras tu destino. Uh-huh. Yo, mi primer golpe de la vida fue, yo llegué a Estados Unidos como profesional del deporte, cuando todo el mundo me decía, tú no vales, tú no puedes, no lo intentes, que va a ser una excepción, y lo conseguí, llegué. Y al de poco de llegar me encontré de repente con una huelga, una historia, que acabamos medio viviendo en la calle, ¿no? Uh-huh. Y de creerte alguien con 20 años a estar medio borracho todo el día por ahí tirado. Uh-huh. A tener que reinventarse totalmente del profesional del deporte, a tener que empezar a estudiar, a leer, a crecer. Claro, para dedicarse, ¿no?, cuando... a otra cosa totalmente otra cosa, ¿no?, distinta. Y no tenía nada que ver, nada, ¿no?, pues que ver. Pasar del mundo del deporte, donde no tenía que hablar ni conmigo mismo, a tener que empezar a dar conferencias, a hacer presentaciones. Uh-huh. Y entonces, y ha habido ese fracaso y ha habido otros muchos, pero al mismo tiempo ha habido un montón de éxitos y sueños conseguidos increíbles. Bueno, es que la vida es, sí, eso, es un tobogán que sube, sí, y que baja, ¿no? Sí. Y que tenemos que estar... Yo creo que todo el mundo está preparado para el éxito, desde el punto de vista de, no de reconocerlo y de saberlo llevar, ajá, pero de, bueno, de aceptarlo, ¿no? Estoy triunfando, las cosas me van bien, eso es fácil de llevar. Subir, sí, siempre debe ser fácil. Lo que debe ser difícil es cuando estás arriba y luego tienes que bajar. Ahí tiene que haber una complicación bastante importante. Cuando pasas de un coche malo a un coche bueno es muy fácil, ¿no? Uh-huh. Y cuando pasas de un coche muy bueno a uno malo, como que cuesta un poco más, ¿no? Y cuesta más levantarse, pero es parte de la vida. Es decir, yo creo que las mayores lecciones de la vida vienen de la pérdida, vienen de la derrota. Cuando, uh-huh, ganas es genial, lo celebras, pero también es como un perfume, pasa rápido y todo tiene que volver a empezar, ¿no? Y esas, cuando cometes errores y cuando te caes y fracasas, aprendes quiénes son tus amigos, uh-huh, aprendes lo que cuenta de verdad. Yo hoy en día pregunto en las conferencias, ¿tú quieres lo mismo ahora que hace 5 años? Uh-huh. Y todo el mundo dice, no. ¿Por qué? Porque lo bueno de la crisis es que ha puesto las cosas en perspectiva. La gente empieza a valorar lo que realmente importa. Cuando todo va bien, como que la gente va con el flujo y estás ahí. Y es cuando te caes, cuando empiezas a darte cuenta de lo que realmente vale, ¿no? Uh-huh. Pero tenemos una capacidad enorme para recuperarnos. Y eso debe ser el motivo por el cual los índices, por ejemplo, de depresiones se han, uh-huh, disparado. Sí. Incluso los índices de suicidio se han disparado también. 11%. 11%. Eso debe, sí, ser motivo de que la gente no estamos bien educados, sí, vamos a decirlo, emocionalmente. Sí. ¿No? Ahí es un tema curioso que en un programa de televisión menciones el suicidio porque está prohibido. Uh-huh. ¿Vale? Hay más muertos hoy en día de suicidios que accidentes en carretera. Uh-huh. Hay muchas campañas contra los accidentes de carretera, pero no se habla de suicidio. Quiere, uh-huh, decir que estamos haciendo algo muy mal, o hemos hecho algo muy mal. Porque encima de que mucha gente esté realmente mal y sufriendo,
lo triste es que se avergüencen y se tengan que esconder. Entonces, ¿qué sociedad hemos creado para que alguien que está jodido, con perdón, encima tenga que estar escondiendo sus emociones, ¿no? Es lo complicado. Entonces, tenemos que hacer un trabajo gigantesco para educar mucho más en valores, para que la gente se sienta digna y se sienta honorable, independientemente de las circunstancias, independientemente de las situaciones, porque hemos aprendido que la gente se valora en función de mira lo que tengo, mira lo que he conseguido, cuanto mejor apariencia tenga. Valgo por lo que tengo, por lo no que por tengo. Lo que soy, ¿no? Pero entonces, si vales por lo que tienes y pierdes lo que tienes, ¿quién eres? Claro. Y entonces creas un vacío. O nos han educado en que cuando tú preguntas a alguien, ¿quién eres? Dices, no, yo soy Jordi y soy electricista. No, eso es tu nombre y eso es tu profesión, no es quién eres. Entonces, si pierdes tu profesión o tu negocio, ¿qué ocurre? Que pierdes una parte de tu identidad. Ahora hay millones de personas que han perdido su negocio, su trabajo, que te dicen, mira quién era, y ahora no soy nadie. No, tú eres el mismo de antes, claro. Pero creías que eso te daba un valor. Y lo que te da un valor es cómo tú tratas a la gente. Lo que te da un valor es tu dignidad, tus valores, tu honor, lo que tú defiendes, ¿no? Y a veces somos culpables de todo lo que callamos, no solamente de lo que no defendemos, ¿no? Vale. Todas estas cosas que nos estás explicando hoy nos las encontramos en tu libro. Bueno, el último que escribiste era Donde tus sueños te lleven. Sí. Soñar es fácil, gratuito, y hay mucha gente que no sueña. ¿Por qué no soñamos en objetivos o en expectativas? Muy fácil. Por miedo a no conseguirlo, por miedo a fracasar, por miedo a intentarlo y sufrir una decepción. Entonces hay mucha gente que prefiere no soñar porque eso es para otros. O creen que la grandeza es para unos pocos privilegiados. Yo soy aquí de un pueblo, yo no valgo, yo no puedo. Y tiene una muy pobre autoestima. Soñar hay que soñar porque es la gasolina del coche. Es decir, ¿por qué te vas a volver a levantar cuando la vida te golpea? Porque tienes un sueño, porque tienes algo por lo que luchar, porque lo que te da la esperanza es ese sueño, ¿no? Yo creo que habrás leído el libro de Viktor Frankl, El hombre en busca del sentido, como todos los psicólogos del mundo, es el libro más citado en la historia, ¿no? Entonces, cuando tú hablas de quién sobrevivió en Auschwitz, solamente sobrevivieron no los más preparados, no los más fuertes, no los más inteligentes. Sobrevivieron aquellos que tenían un sueño, aquellos que tenían una esperanza, aquellos que pensaban que a lo mejor les quedaba un hijo aún vivos, o tenían un sueño, algo que cumplir, y se agarraban a esa esperanza, y eran los que sobrevivían. Los que perdían toda la esperanza, su sistema inmunológico se deterioraba y acababan muertos en poco, con lo cual el sueño es lo que te anima, lo que te motiva, lo que te inspira, es la gasolina realmente del coche. Este libro, que hay que decir varias cosas. Lo primero es que ya estamos en 13ª edición. 13 ediciones, son muchas ediciones, ¿eh? Muchas ediciones. Debes estar contento de sí, está. ¿Eh? Y aparte también este libro está, el prólogo lo hizo Pablo Motos, y me comentabas antes de empezar la entrevista que no te conocía. Pero yo aquí tengo apuntada unas palabras que dijo Pablo Motos, que dijo, si estás dudando entre varios libros, como de estos de autoayuda, que ya sabemos que estos libros siempre se califican de Donde tus sueños te llevan, es un libro inspirador, lleno de hallazgos y buenas ideas que puedes incorporar a tu vida cotidiana para sentirte completo, sereno y en equilibrio con el mundo. Yo, dijo Pablo Motos, yo ya lo he hecho. Sí. O sea que, y aparte luego lo tuviste como la persona que te hacía, que te abría el libro con el prólogo. Sí, yo cuando escribí el libro, como vengo un poco del mundo del marketing y hay que innovar, yo sabía que necesitaba alguna opinión de alguien interesante que pudiese abrir puertas a las editoriales. Yo me hice una lista de 30 editoriales para recibir mis 30 primeros nos. Eso era como yo empezaba. Tus 30 primeros fracasos. Sí, iban a ser mis 30 primeros fracasos. Yo ya había hecho en su día una lista con mil nos. Y decía, hasta que no consiga mil nos, no paro. Cada vez que tienes un no, dices, uno menos. Esa es la filosofía. Ay, no, pobre de mí, que me ha rechazado. Digo, bienvenido al club. Se la vi, ¿no? Aparte, ya me lo dirás tú, ¿eh? Pero yo entiendo que el cerebro, si lo acostumbramos a pensar de esta manera, ¿no? Llega un momento que ya el cerebro también se acostumbra y lo tenemos como mecanizado. Siempre delante de cualquier cosa que nos pase en la vida, pensaremos así. Es la manera de aumentar la fortaleza mental. Lo que ocurre es lo que ocurre. Lo importante es cómo tú reaccionas ante lo que ocurre. Lo puedes convertir en un drama, ay, pobre de mí, contárselo a todo el mundo, que es una de las cuestiones de la depresión. Cuanto mayor sea el problema, ¿cómo va a ser la gente tan mala de no hacerme caso? Por Dios, y de escucharme. Es decir, la depresión tiene un montón de beneficios colaterales, a corto plazo, a largo plazo es destructivo. Pero a veces uno se agarra a eso porque así recibo la lástima que confundo por amor, así me escuchan, así no me siento solo, ¿no? O sea, que pasa mucho de eso en esos sentidos de depresión. Pero volviendo al tema de Pablo Motos, yo simplemente le envié el borrador del libro con una pequeña carta diciéndole,
si te inspira, si te ayuda de alguna manera, sí, te agradecería una opinión nada más, ¿no? Y él leyó ese borrador, aún con muchas faltas ortográficas, uh-huh, y fue quien me llamó y dijo, te tengo que conocer porque esto es increíble y lo tiene que leer todo el mundo. Muy bien. Y fue así. Y ahora otro libro, el próximo 6 de mayo, esto faltará un par de meses, el lanzamiento de, a ver si lo digo bien, Un lugar llamado destino. Sí. Bueno, el título ya nos dice mucho, pero explícanos un poco sobre qué hablas en este libro. Es la continuación de este libro, porque uh-huh, es un libro que los dos son una novela, porque este libro está basado inicialmente en hechos reales, es uh-huh, decir, es una mezcla de dos accidentes de escalada, uno en el Himalaya, otro en los Andes, y una historia aparte de, también que me inspiró mucho, la historia del intento de rescate de Iñaki Ochoa, uh-huh, que al final es una metáfora de la vida de cada uno de nosotros, porque todos pasamos por algún momento en el cual todo se derrumba a nuestro alrededor y nada funciona. Y es la historia de esa persona que todo se ha caído y cómo te levantas desde ahí. Entonces, el libro acaba de una manera preciosa el primero y ahora es la continuación de este personaje cuando llega al mundo real y cuando el poder del entorno que tenemos hoy en día empieza a hacer mella en él, cómo resalta, ¿no? Y cómo se levanta y cómo se vuelve a construir a sí mismo. Y es una historia donde también aparece una mujer increíble, donde aparece un poco las claves hoy en día del porqué de los problemas en las parejas, algo que es un desastre hoy en este momento. La crisis económica ha ayudado a que no haya tantos divorcios, pero si no sería un disparate. Y habla mucho también de esas claves, ¿no? Pero sobre todo es sobre la conquista de uno mismo, sobre la capacidad del ser humano para superar la adversidad. Uh-huh. Y tiene muchas de esas claves. Uh-huh. Estamos acabando la entrevista y me gustaría que antes de hacerlo, pues no sé, nosotros tenemos muchos telespectadores que seguro que han, que les ha gustado escucharte, ¿eh? Siempre es un lujo escucharte, ¿eh? Gracias. Y te lo quiero decir en directo. ¿Qué les decimos a esa gente que ven que su vida, pues eso, ¿no?, está llena de problemas, tiene un futuro negro? O incluso también, ¿qué le decimos a la gente que de momento su vida les está funcionando muy bien, ¿vale? Uh-huh. Pero también los debemos preparar para que en algún momento, pues eso, estén preparados para algún altibajo? Nos dirígete a esos dos colectivos, bueno, a los que tienen problemas y a los que todo les va muy bien. Lo primero, que al que tenga problemas es que no es el único. Que a veces pensamos, jo, es que todo me pasa a mí, y mira, yo. Y cuanto más uno esté ensimismado en sí mismo, más va a sufrir, porque la vida no es sobre ti, la vida es sobre los demás. Lo primero, hacer una lista de las cosas que sí tienes y dar gracias por ello, porque el ser humano se ha convertido en un animal incompleto, que siempre quiere lo que no tiene, y siempre estamos pensando lo que nos falta, y hasta que no lo perdemos no sabemos agradecerlo. Y seguro que tienes familia, personas que te quieren y cosas por las cuales dar gracias todos los días. Uh-huh. Cuando uno está pensando en lo que te falta, te sientes frustrado todo el día y te sientes como que el mundo es injusto. Con lo cual, empieza a dar gracias y eso ahuyenta mucho la preocupación. Uh-huh. Empieza a escribir por qué te vas a volver a levantar, qué es importante en tu vida ahora, qué defiendes, cuáles son tus valores. Encuentra un porqué por el que luchar. Porque una cosa es lo que pasa ahí fuera, ¿vale? Pero otra cosa es lo que pasa dentro de ti. Una cosa es tener una crisis y otra cosa es vivir en estado de crisis. Uh-huh. Lo que tiene que hacer la gente es empezar a conquistarse a sí mismo para no ser un enemigo, sino tú mismo te conviertas en el enemigo. Uh-huh. Una cosa es que haya un problema, otra cosa es que tú te conviertas en el problema con la actitud. Uh-huh. Cuando de aquí dentro te está machacando y diciendo, yo es que no valgo, yo no puedo. Digo, sí puedes, pero hay que dejar de convertirse en un lamento con patas y hay que empezar a leer cosas mejores, a escuchar conferencias, a crear un entorno más positivo a pesar de las circunstancias. Y cuando te empiezas a estar mejor contigo mismo y a conquistarte a ti mismo, empiezan a aparecer oportunidades. Porque si no es en estado negativo, aunque te pase un elefante llamado oportunidad por delante, no vas a poder verlo. Y ahora, que les decimos en 30 segundos a los que ven que su vida les funciona todo? Que tienen que seguir aprendiendo, uh-huh, que no den todo por hecho, uh-huh, que tienen que seguir evolucionando, que sigan dando gracias y sobre todo es ver cómo aportan un valor añadido a la sociedad. Uh-huh. Seguir evolucionando para eso, porque cuanto más das, más recibes. Y cuanto más aprendes y más mejoras, más imprescindible te haces en el mercado laboral también. Pues muy bien, doncs ja veieu, el Javier té un discurs que ens estaríem hores escoltant-lo, perquè transmet aquest optimisme i aquest positivisme, que jo penso que quan estàs en un moment de decepció, doncs et va molt bé posar-te les seves paraules. Les hauríem d'enregistrar i tenir-les sempre allà molt a prop. Javier, un placer, un verdadero placer haver-te tenido aquí, en nuestros estudios aquí en Terrassa, ¿vale? Y bueno, será en otra ocasión que coincidiremos y nos veremos. Pues un placer el mío, que me deis este tiempo para compartir con vosotros. Molt bé. Doncs nosaltres ens anem cap a una altra cosa. Som-hi.